Hola a tothom. Anem a veure com podem gestionar els calendaris dels nostres cursos de Google i de Moodle, d'acord? Els teniu aquí. Si ho teniu tancat, tindreu aquesta pestanyeta i quan l'obriu us sortirà el calendari. Vale? Per exemple, jo tinc dos blocs actius, vale? Que és el calendari i activitats. Hi ha més blocs que podeu activar. Si aneu per aquí a afegeix un bloc, aquí podeu decidir quins són els blocs que voleu tenir. És a dir, si no teniu el calendari aquí actiu, us sortirà aquí aquest llistat, el seleccioneu i l'activeu. En aquest cas està actiu, no cal fer. Vale? En aquest calendari, què podem fer? Doncs nosaltres podem afegir coses als calendaris, vale? Perquè ho veiem. Jo sóc el professor d'aquest curs, que es diu curs de prova, hi ha un usuari que es diu Montserrat Roig, que és alumne d'aquest curs de prova. Vale? Per tant, ella, com que ha activat el calendari, també surt el calendari. Què més veiem? Doncs veiem que aquí ja hi ha un event. Vale? Venciment, exercici de presentació. Què vol dir això? Doncs que el tema 1, d'acord, jo hi ha un exercici que ja tinc posat, que el vaig fer en el seu moment, d'acord, i que bueno, doncs, el vaig fer de forma que hi hagués un venciment. Si ens anem a paràmetres de la tasca, veureu que això des del dia 10 estarà permès entregar, el venciment és el dia 11. Vale? Per tant, allà a la Montserrat Roig li sortirà que això s'acaba el dia 11 per fer-ho. Anem a veure-ho. Venim aquí, obrim això i ens surt doncs, venciment d'exercici presentació, com es diu l'activitat, i que s'acaba el dilluns a les 8 i que a més això està dins d'un curs que es diu curs de prova. Si fos anglès 3, doncs sortiria anglès 3, si fos el que sí. Vale? D'acord. Tornem enrere. Tanquem aquí. Vinga. Llavors, tothom pot generar esdeveniments al calendari. Per exemple, la usuària pot fer-ho, pot crear un esdeveniment, vale? Però només li sortirà amb ella. Nosaltres com a professors ens crearà, podrem crear que ens surtin a tots els nostres alumnes. Ara estic aquí al curs de prova, aquesta activitat, si faig així aniria a l'activitat, vale? No em deixa entregar-la perquè no es pot fer encara, perquè s'obre el dia 10, d'acord? Torno al tema 1, torno al curs prova. Molt bé, això ho tenim. Tornem a activar la presentació. Això és com ho veu la Montserrat. Anem a la part del docent. Vale? Com podem gestionar nosaltres i fer que surtin esdeveniments als calendaris? A part de qualsevol activitat que creem, i sortirà el calendari, nosaltres podem anar a administració del lloc, i després anem a aparença, dins d'aparença hi ha una opció que és pàgina per defecte del tauler. D'acord? I aquí és on vas a parar el calendari. Sí que és una miqueta enrebaçat, però bueno, administració i aquí dins la primera opció, pàgina per defecte del tauler. Vale? Aquí nosaltres podem crear esdeveniments. Per exemple, jo puc crear un esdeveniment. Vale? Quan creu l'esdeveniment, això és molt important, he de dir qui afectarà. Li poso un títol, per exemple, jo què sé, sortida de jo què sé, Hibernarium, vale? I aquí he de dir a qui afecta. Llavors, si poso usuari, només ho veuré jo, perquè jo sóc l'usuari. Si poso un grup, només afectaria a un grup del curs. Sabeu que els cursos es poden organitzar per cursos, per grups, d'acord? I si trio un curs, doncs hauré de buscar un curs. En aquest cas, el curs de prova, d'acord? Mostra més. Aquí podria posar-los una nota, li podria dir quan duraria, sense durada, o dura fins al dia tal, d'acord? Durada en minuts, podria trobar el que dura en minuts, diverses coses. Vale? Ara mateix està pensat, em posa la data d'ara. Si jo hi dic, no, això és una cosa que passarà doncs, el dia 5 a les 10:02 i durarà, doncs, jo què sé, 2 hores, 120. D'acord? No es repeteix, etc. Llavors, com que està el curs prova, quan jo faig desa, vale? A la Montserrat Roig
ella està al curs prova, d'acord? Quan actualitzi, ja. Vale? El dia 5 ja em surt això. Sortida, Cibernarium, curs prova. Vale? I que quan li he dit que eren 2 hores, doncs serà de les 10 fins a les 12. Si jo, en canvi, faig un esdeveniment nou, vale? Que sigui, jo què sé, lliurar exercicis corregits del bloc 1. I això m'ho poso, doncs jo què sé, el 9 a les 17. Si poso només usuari, d'acord, serà una cosa que només veuré jo, d'acord? Però que ella no ho veurà perquè jo ho he fet com a usuari. Per tant, no ho veu. Vale? Anem als meus cursos. Vale? El dia 9 no li surt, només li surt el que jo li he assignat i el que es crea automàticament quan nosaltres posem una data a una activitat. D'acord? Doncs vinga, ja ho tenim.